Las recetas de la abuela. Hola, què tal? Com estem? Com ho portem, això? Ara tenim bastantes hores, per estar a casa i fer coses. Potser massa i tot, però sempre hi ha coses a fer. He pensat que no hem d'oblidar cuidar-nos a nosaltres mateixos. I llavors he anat pensant coses. Així que, com que la higiene diària, això segur que ja ho feu, hem de tenir temps per mimar-nos una mica. I avui faré un peeling natural per treure la brutor una mica de la cara que se'ns posa i per deixar doncs, una pell fantàstica, com ja som tots nosaltres, que sempre som meravellosos. Què necessitarem per això? Necessitarem sucre, oli d'oliva i llimona, una llimona, el suc d'una llimona. Posarem el sucre, un parell de cullerades, posarem un poquet d'oli i posarem el suc de la llimona. I llavors remenarem bé. Ho hem de remenar que quedi bé, però que el sucre no es desfaci. I llavors què hem de fer? Ens hem de posar... Jo ho faré a la mà perquè ho veieu, d'acord? Hem de posar això, aquesta pasta en la mà i anem donant voltes. Hem d'anar fent així, sense apretar molt, però hem de notar com el sucre funciona una mica com d'arena, ens va traient tota la brutor que tenim acumulada a la cara. Llavors, què passa? Hem de deixar-ho 10 minutets. Un cop haguem fet el massatge suau i tot, ho deixem 10 minutets i llavors ens ho rentem, ens ho traiem amb aigua fresqueta. Un cop tinguem la cara ben neta, llavors el que hem de fer és posar-nos una crema hidratant. I ximpunt, ja ho hem acabat. Llavors això ens ho podem fer cada 10 dies, més o menys, lo de la crema hidratant cada dia, i rentar-nos la cara amb sabó cada dia. Però això, per anar traient així la brutor, doncs cada uns 10 dies. Hem d'estar a casa, sí que és veritat, però hem d'estar a casa divines, d'acord? 1000 petons a tothom!